parvulari, cicle inicial, cicle mitjana i cicle superior. Benvolguts mestres i mestres, departament d'anglès que mai patiu estrès i departament de música que no teniu enteniment. Pois i curses que esteu per aquí, jutge, fiscal, advocada i jurat. Si us plau, apagueu els telèfons mòbils. Paper Carnestoltes,
i els rins són els més menuts, si cedeixen els seus. No, els seus. No, els seus consells acabaran sent uns caparruts. Criatures.